I tant. Una cosa del meu programa és que aquesta casa té que ser molt més propera a la gent. En aquest cas, els autònoms, empresaris, patrons domèstics. Jo buscaré un contacte directe amb ells, o bé a través de telèfon, a través de correu, a través d'algun mecanisme que realment sigui eficient per tots, que no es col·lapsi, que no sigui un moment que no respongui, no, ha de ser alguna que sigui eficient, i tant que el buscaré. Deixi'm començar per dir-li que és molt important que la gent vagi a votar en aquestes eleccions. Ens tenen acostumat els últims anys que només hi ha hagut bàsicament un 2% de participació, poques llistes, i el neguit és evident amb la quantitat de llistes que s'han presentat en aquestes eleccions. Recollint aquests neguits, a la CEA ja estan més que acostumats a tindre els seus canals de transmissió dels neguits a través de totes les associacions sectorials que participen a la CEA i que expressen totes les aportacions que puguin tindre a nivell de cas a través dels seus representants sectorials. També ja hem iniciat a hores d'ara una ronda d'entrevistes amb totes les professions liberals, col·legis professionals, per anar recollint neguits i poder fer aportacions en el si del Consell en el cas de ser elegits. Jo crec que no. Jo crec que en el nostre cas faltaria una persona més dins d'empresaris, autònoms i grans empresaris. Jo crec que som un volum molt fort dins de la CAS, del qual pengen moltes persones a nosaltres, o sigui, molts assalariats, tots pengen a nosaltres. Llavors jo crec que hauríem de tenir més representació dins de la CAS. És evident que arran de la llei del 2008 es va incloure tota una sèrie d'autònoms i empresaris en el si de la Caixa Andorrana de Seguretat Social, quan abans no hi tenien una afiliació obligatòria. Avui crec que entre empresaris n'hi deu haver més de 22.000 empreses a Andorra i deu haver uns 10.000 autònoms, 30.000 representants d'aquestes empreses, i això combinat amb que aquest col·lectiu fa més de 60.000 declaracions mensuals, crec que es mereixeria tindre un altre lloc, com a mínim a dins del si del Consell d'Administració. Un per empresaris i un per representants dels comptes propis. Amb aquestes alçades del segle XXI segurament hauríem de ser molt menys feixugues i molt menys complicades. És veritat que s'han fet esforços en aquest sentit, però no és de rebut que s'hagi de presentar la mateixa documentació amb diverses administracions públiques i que no estiguin coordinades entre elles a nivell de traspàs de dades dels administrats. Jo crec que sí. I més amb els mitjans que tenim ara, tindria que ser molt més àgil tot. A part, jo crec que hauria de fer una línia, com passa amb altres tipus d'empreses, no? Una línia per assalariats, una línia per autònoms, una línia per jubilats, que sigui una direcció directa. No, com m'ha passat a mi, vostès el 15 a la llista d'espera. I davant meu, potser no tots són empresaris. Jo crec que s'hauria una mica de diferenciar cadascú, perquè cadascú té les seves prioritats i cadascú té els seus problemes. Doncs ahir ens van dir que cobràvem, em sembla que 1.000 euros mensuals sempre que assisteixes als consells. En el cas que crec que el president cobra una mica més. Doncs mira, el dia que vam anar a buscar les butlletes, la informació per al tema de les eleccions, després es van passar un resum de les preguntes que s'havien fet. I es veu que algú va fer alguna pregunta que cobrava la persona del Consell, cosa que jo en aquest cas no tenia ni idea. Es veu que van sobre els 1.000 euros bruts al mes.